El wiki de l'aula permet que grups d'estudiants treballin de forma independent sobre un mateix wiki. Aquesta funcionalitat es basa en la creació de projectes, dins dels quals es creen grups de treball o equips. Per a la creació d'aquests espais de treball cal crear en primer lloc els projectes. Per fer-ho, seguirem les següents passes. Accedim a l'espai de gestió de projectes fent clic a Projectes al menú esquerre del nostre wiki. Un cop aquí, fem clic sobre el botó de la dreta on posa Crear un projecte. En aquesta pantalla li posem nom al nostre projecte, en aquest cas, Proposta 1. I posem nom als diferents grups que treballaran en aquest projecte anomenat Proposta 1. Els hi direm grup 1, grup 2 i grup 3. Podem afegir tants equips com sigui necessari per treballar aquesta proposta. En aquesta pantalla també tenim diferents maneres d'assignar els usuaris. En el nostre cas, ho deixarem en blanc per fer-ho de manera manual. També aquí podem establir el nivell de privatesa que tindrà el nostre projecte. Nosaltres establirem que sigui privat perquè només aquells membres que hi assignem hi puguin entrar a treballar. Finalment, fem clic a Crear. Ja tenim creat el nostre projecte anomenat Proposta 1 i tenim els 3 grups creats. Ara podem assignar usuaris a cada un dels grups. Ho fem d'una manera molt fàcil. A la dreta tenim els usuaris. Si volem afegir un usuari al grup 1, simplement ens hem de posar a sobre, fer clic i arrossegar-lo al grup on volem que estigui assignat. D'aquesta manera anirem posant estudiants als diferents grups. Ja tenim creats els nostres grups dins d'aquesta proposta 1. Us espero al proper tutorial. Fins ara!